Diu que dos nois i una noia van entrar al Parlament. El nostre cavall de Troia, el nostre cavall de Troia, guiat magníficament. I ara aquest any ho deixes, t'agraïm el saber fer, perquè les accions mateixes, perquè les accions mateixes les faràs des del carrer. I de manera discreta t'agraïm el compromís. Gràcies per la feina feta, gràcies per la feina feta i per cuidar el país. I acabem presentació amb tonada mallorquina, que la música encamina, que la música encamina i uneix la nostra nació. I aquí des de l'Empordà unirem les nostres mans, nord amunt i sud enllà, nord amunt i sud enllà, pels països catalans.